Hola. I adéu. Continua la programació de... Estoy perdido y repetido. Gràcies, perdó. Està. El pelo. És que és impossible. Ai! No es tracta pas d'una errada. En acabar a les 4, a Esports en Acció podran seguir el partit d'hoquei. Aquest matí s'ha fet una pedalada podular, una pedalada... No van ser entesos per la societat nord-americana. En principi, per resoldre uns afers de la península a nosaltres no ens afectarà. Que li ha donat el ministre d'Economia. Sembla que hi ha hagut algun problema en aquesta connexió. José María Aznar... 17 graus a Lima, 19 a Quito i tan sols 12 graus a Santiago de Compostela. Punt i final. Punt i final, ara. L'hora del resum. El quart dia de vaga, perdó, el quart dia de vaga dels treballadors de l'ANT.